Les franqueses ha tornat a celebrar aquest dijous un ple a Can Ribes. La sessió corresponent al mes de setembre, però ha estat la primera ordinària des del mes de març del 2020. Un ple on s'ha aprovat inicialment el document únic de protecció civil municipal, que integra els protocols i els plans d'actuació a seguir en matèria de seguretat i protecció civil al municipi. Un text que recull tots els riscos que poden produir-se i com actuar en cas que s'activin avisos per incendis, inundacions, nevades, sismes, accidents químics, radiològics o de mercaderies perilloses, de trànsit o de qualsevol altre tipus. L'equip de govern i Ciutadans han votat a favor del punt i Imagina, Esquerra en Comú s'ha abstingut. La CUP no hi ha donat suport i la seva regidora, Maria Forns, ha criticat que el text conté errors. El ple també ha servit perquè l'Ajuntament s'adhereixi al conjunt de consistoris que impulsen el desplegament del programa Rellotgem.cat de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. Un gran eix social d'actuació per facilitar l'accés a l'habitatge a la ciutadania i evitar l'exclusió social residencial. Els ajuntaments adherits es comprometen a captar habitatges o apartaments en condicions per posar-los a disposició del programa per tal que puguin ser arrendats per l'Agència de l'Habitatge, a més de fer el control i seguiment de les actuacions, entre d'altres.